De l'ofrena floral que farà l'Ajuntament de Badalona. Escoltarem l'himne dels segadors a càrrec del Cor de Marina, Coral Badalonense i la Coral Betúlia sota la direcció del senyor Enric Azuaga. Nosaltres el que intentem és celebrar-ho amb absoluta normalitat. És el dia de Catalunya i el que intentem és convertir-lo en una activitat festiva, on jo crec que tothom té dret a reivindicar, si ho consideren oportú, el que considerin més just o el que els agradi, no? Però sí que em sembla que es tindria que tornar al concepte de diada festiva, lúdico-festiva, que no pas reivindicativa, perquè em sembla que al final el que acaba provocant és una divisió, aquesta reivindicació i aquesta tensió que acaba és provocant una divisió amb la societat. Per tant, a mi m'agradaria que anés així, respectant, insisteixo, el que qualsevol altra entitat o persona s'ho puguin fer amb un caràcter més reivindicatiu. No em sorprèn, o sigui, ells sabran els seus complexes i les seves manies, però vaja, com heu pogut observar, ningú els ha trobat a faltar. A veure, jo crec que des que governa el Partit Popular a Badalona s'està produint una mena, jo és que ja no diria ni descafeinat, crec que hi ha un cert despreci pel que era aquest acte i pel que representava, no només pel dia que és, i per la festivitat que és, i pel que representa, i pel que vol commemorar, sinó també per totes les entitats i per tota la gent que hi participava d'una manera activa i que era un dia de trobada, era un dia de festa, i cada vegada, des que el PP governa Badalona, s'ha estat perdent. Tot això ve del primer any. El primer any que el Biol governava la ciutat de Badalona va tenir que sortir corrents per aquí perquè la gent d'alguna manera el xiulava. I a partir d'aquí què han fet? Doncs adelantar-ho a una hora, a les 2:15 del matí, que la gent cada vegada ve menys, que les entitats no venen, en lloc de fer-ho al migdia, quan hi havia un discurs institucional sempre que tots han fet i que hi havia la plana plena de gent, ara cada vegada hi ha menys gent, i això crec que porta a que es demostri que si des de la institució no es cuida i no es potencia el que representa aquest acte a la ciutat de Badalona, doncs que cada vegada se li giri en contra en el mateix PP i cada vegada estigui més aïllat. I això és una mica el que ha passat avui, la representació, la constatació de que el Biol viu aïllat amb la seva realitat, aïllat en contra de la societat civil de Badalona i també aïllat políticament. Ha tingut que fer una ofrena ell sol, sense cap dels altres partits. Convergència en aquest cas ha marcat la pauta i a mi em sembla que no és que el govern s'hagi trobat sol, és que l'alcalde no fa d'alcalde, fa de delegat del PP, perquè unes declaracions en les quals ell, com a alcalde, diu que és més important la caca d'un gos que no pas que els badalonins puguin anar a votar el 9 de novembre, em sembla una falta de respecte cap a moltíssima gent de Badalona que no vol la independència però vol ser consultada. Igualment em sembla una falta de respecte cap a la molta gent de Badalona que sí que la vol i també vol ser consultada. En aquest sentit, nosaltres no podíem participar d'una ofrena institucional feta per un govern que no és un govern de tots i que no és un alcalde de tots, sinó que és un alcalde que quan arriba l'11 de setembre se li escalfa la boca i normalment actua més com un delegat governamental del PP que no pas com un alcalde de la majoria i de la gent de Badalona.
estimem. Avui serà un esclat democràtic, pacífic, cívic, aquesta Catalunya que ens agrada, que ens enamora i de la qual que estimem. No? Jo crec que aquesta tarda serà una gran tarda, que farem una B baixa, que segurament haguéssim pogut fer dues fins i tot, però en tot cas que anem marcant la pauta cap al que és el que vol aquest país, que és ser un país normal entre tots els països del món, i nosaltres, la gent de Convergència, no fallarem i estarem al costat de la gent fins al 9-N i després del 9-N. La celebració de la Diada, des que governa el Partit Popular a Badalona amb l'empenta de Garcia Albiol, està patint una degradació, s'està convertint en gairebé una mena de rutina sense cap caràcter, diguem-ne, ni festiu ni reivindicatiu que ha de tenir sempre una diada d'aquest tipus. I el fet que la institució, que és l'Ajuntament, hauria de liderar, hauria de posar-se al costat de tota la ciutadania per facilitar que aquesta fos una diada, la Diada Nacional de Catalunya amb tots els ets i uts, com que això no passa, cada vegada, i ho podem veure avui, menys gent, un caràcter que impedeix que pugui haver una ofrena institucional unitària, com ja ha passat altres vegades. Per tant, lamentar des d'aquest punt de vista tot això. Per altra banda, cal dir que es tracta d'una diada que no és qualsevol diada. Estem davant de la voluntat, per expressar la voluntat del poble de Catalunya per poder decidir el nostre futur, un dret que creiem que qualsevol nació ha de poder exercir, i des del nostre punt de vista avui ens manifestem aquí a Badalona, ho vam fer ahir al vespre ja amb l'acte que es va fer unitari a la ciutat, i aquesta tarda estarem a Barcelona també reivindicant el dret a poder decidir el nostre futur, com volem que Catalunya sigui a partir de l'any vinent. La peixatera pren paciència en la consol que remuga i regala, que va farades del cuor. La seva ofrena al casal de la gent gran del centre de la ciutat. Òmnium Cultural, Orfeó Badaloní i membres de l'Associació de Veïns del centre de la ciutat. En aquests moments faran la seva ofrena. Escoltarem tot seguit el rossinyol del... I al capdavant uns petits nens i nenes que fan aquesta ofrena floral en nom de Convergència i Unió. De diferents barris de la ciutat, diferents membres representatius d'aquesta associació de veïns de Badalona, la FAB, la Federació d'Associacions de Veïns de la Ciutat de Badalona. Partit dels Socialistes de Catalunya i Joventuts Socialistes de Catalunya. El grup d'Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa, una gran també representació d'aquests grups que faran com cada any la seva ofrena floral. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa.